51 joves de 18 a 24 anys que no tenen el graduat d'ESO i estan a l'atur han començat la seva formació a Figueres a través del projecte Suma't. Vol ajudar a canviar la generació Nini per la Sí-Sí, si estudiem, si treballem. Els nois i noies adquiriran les capacitats i destreses per poder optar a un contracte de formació de 6 mesos en una empresa col·laboradora. En temps de crisi, l'objectiu és formar els joves i obrir-los la porta al mercat laboral. Jo crec que la valoració és altament positiva i, a més, respon a una inquietud demostrada des de l'equip de govern, atès de que a la ciutat hi ha una població aturada molt important i la gent jove doncs, és un dels principals que tenen dificultats per trobar feina. Aquest és un programa cofinançat meitat i meitat pel Fons Social Europeu i pel SOC i des del primer moment hi vam veure doncs, qui teníem de participar. La formació s'inverteix en dos formes. Una, primera, aquesta mainada no tenen el títol d'ESO i el que es fa són 100 primeres hores de formació precisament per obtenir aquest títol, aquest certificat. I després hi ha 288 hores formatives professionalitzadores en funció de cada un dels tres cicles o tres programes que s'han establert i el que es fa és contactes a través d'associacions empresarials i a través d'empreses perquè puguin fer unes pràctiques de 6 mesos amb aquestes empreses. Tres especialistes amb experiència en la intervenció socioeducativa s'encarreguen de la formació dels joves en qui pacten un itinerari personalitzat. Les classes s'imparteixen a la Fundació Clerc i Nicolau del carrer Nou. Bueno, la fundació es té que tenir en compte que és una fundació privada i que està al servei de Figueres i de la comarca. I una vegada més doncs, s'ha demostrat la coordinació que hi ha perfecta entre l'Ajuntament, ja que estem subvencionats al màxim per l'Ajuntament, i la implicació que té la fundació com a privat i a més com a edifici, posant les aules al servei doncs, de la comunitat en aquest cas. La formació professional d'aquest jove s'orienta en tres camps: auxiliar de comerç, auxiliar de recepció i telemàrqueting i manteniment industrial electromecànic. Aquestes especialitats han estat escollides després d'un acord amb els representants del teixit empresarial de la comarca.